El Tribunal Suprem ha fixat per dimarts que ve la data d'inici del judici pel procés independentista a Catalunya. Començaran a analitzar-se les qüestions prèvies i les defenses dels encausats tornaran a plantejar la falta de competència del tribunal per celebrar el judici. Consideren que, ja que els suposats delictes es varen cometre a Catalunya, haurien de ser jutjats pel Tribunal Superior d'aquesta comunitat. I la Fiscalia de Catalunya ha obert una investigació als Mossos d'Esquadra per no haver desallotjat els membres del Comitè de Defensa de la República que varen tallar durant 15 hores l'AP7 i aixecaren peatges durant el pont de la Constitució. El fiscal superior adverteix que si es confirma que els Mossos actuaren amb falta de rigor en l'exigència del restabliment de l'ordre, podrien exigir les responsabilitats. El conseller d'Interior ja ha respost donant el seu suport als Mossos i ha assegurat que el passat cap de setmana garantiren la seguretat i mobilitat en una actuació proporcionada.